Xangai, la sensació d'una ciutat molt cosmopolita, molt tipus Nova York. Grans gratacels, amb molta finestra, molta gent. Sent edificis d'aquells són quasi com Vilafranca, no? Jo pensava que no estaven tan modernitzats aquí a la Xina, i veig que sí, que realment han avançat molt. L'entrada aquí a l'empresa aquesta, sí, ha sigut molt espectacular. M'ha sorprès lo immens que és això. Per part d'ells, moltes ganes d'aprendre, vaig veure que es fixaven com muntaven els peus, sobretot com preníem les mides de quadrar els castells. El que m'ha sorprès és que ja tenen una certa experiència, ja es nota amb la forma de desenvolupar, de pujar. Primer i primordial per mi per la colla, que és que ens uneix, no? Que estàs 24 hores amb els companys castellers. Crec que hi ha molta cohesió de grup, que la gent estigui contenta de relacions amb més gent. Molt especial, una cosa única, segurament no la tornarem a fer. És increïble, el poder estar aquí fent castells i veient la cara de la gent, això és fantàstic. Ja fer castells, ja de per si, a casa, ja m'agrada, però aquí a la Xina, quan veus que la gent al·lucina, és fantàstic. La imatge que més m'ha agradat potser l'actuació que vam fer allà amb els gratacels. El marc incomparable, molt espectacular, el fons i la torre de 8, impressionant, molt maco, molt maco.